Hola, bona tarda, jo sóc Elsa Príncep de primer D a l'Institut Cristòfol Despuig i este vídeo és el Booktuber i presentació del llibre que m'he llegit jo per a este tercer trimestre, que és Qui ets, Marina. A veure, primer que tot, us faré com una fitxa tècnica. A veure, l'editorial és Baula, que és esta d'aquí. L'escriptora és Estrella Ramon, que també va ser la meva professora de música. No té cap dibuix, o sigui, és tot lletra, però bueno, tampoc n'hi ha tanta, perquè són unes 80 pàgines aproximadament, i bueno, està molt bé el tamany del llibre. A veure, els personatges principals són la Marina, que és la protagonista, la Marta, que és com si diguéssim la noia popular de l'institut, el Gerard, que és el germà d'en Guillem, i en Guillem, que és el noi popular de l'institut. A veure, resum del llibre, tot comença quan la Marina, la protagonista, que la coneixen com la noia rara perquè sempre va amb minifaldilles, no parla amb ningú, porta jerseis de coll alt. Tot comença quan la Marina té una visió estranya de que al senyor Miralles, que és el professor d'anglès, li cremen el cotxe amb uns explosius que li fiquen a baix. I això en hora de classe. I clar, doncs la Marina està molt preocupada i es troba en Guillem a un carreró. L'espenteja contra la paret i li explica. I llavors en Guillem al principi no s'ho creia, però al dia següent es va sentir una explosió molt forta quan tots estaven dins de classe i resulta que era el cotxe del senyor Miralles, que havia explotat, evidentment, i s'estava encenent. I, més que res, és una novel·la de misteri sobre la Marina, que és una noia de la nostra època, que té com unes visions i viatges del passat, i no dic res més perquè si no explicaré tot el llibre. I per últim, l'opinió personal. A mi, este llibre, jo soc d'este tipus de novel·les, però al principi m'avorria una mica mentre el llegia perquè, no passava molta cosa, però després van anar passant més coses, saps? I em va anar agradant i el recomano perquè, és un llibre que els de la nostra edat, clar, com són adolescents que van a l'institut, ens podem sentir identificats en alguns moments de classe, del llibre o el que sigui, com m'ha passat a mi. Així que, el recomano, i si alguna vegada s'ha de fer una activitat a l'institut en algun llibre, crec que este seria una bona opció. Gràcies, espero que us hagi agradat i adeu.